és un bonic ofici relacionat precisament amb la palmera. I això, tots aquests oficis volen impulsar este quart patrimoni per a ells. Conta'ns. Exacte, companys, estem en una botiga, en la botiga Serrano Valero, que du més de 100 anys dedicant-se a elaborar esta palma blanca. Ja ho veieu amb quina traça estan teixint aquestes palmes i amb nosaltres tenim a Paqui, que és la quinta generació d'estos artesans palmerers, veritat? Sí, això me diuen els majors. Hi ha molta tradició així a ells, no? Sí, aquí hi ha molta tradició de la palma, molta devoció i moltes ganes de treballar-la. I des de quan esteu teixint palmes? Nosaltres comencem a teixir-les, depenent de quan cau Setmana Santa, en novembre o desembre. O sigui, estem 4 o 5 mesos treballant la palma. I les vostres palmes no només es venen a tota Espanya, sinó que viatgen a l'estranger. Sí, també tenim clients a França, a Itàlia, i bueno, s'envien a tota la península i a isles i a estos països. I també m'han xivat que s'envien al Vaticà i a la Casa Reial, no? Sí, bueno, això és l'encàrrec que fa l'Ajuntament cada any per a fer aquests regals al Vaticà i a la Casa Reial. I no sé si es pot mostrar el meu company els espectaculars imatges religioses que hi ha fetes amb palma blanca, veritat? Sí, aquestes imatges que hi darrere, que ja són imatges velles, són premis que feien els majors de la casa per a concursar, el concurs que se fa pel diumenge de Rams. I són tot això, imatges religioses, no? Sí, totes són imatges religioses o vinculades a la ciutat. I ara estem intentant que l'ofici del palmerer estiga reconegut per la UNESCO com a Patrimoni de la Humanitat. Sí, s'intenta que estiga reconegut, però hay que posar molt en valor el mimar la palmera i mimar tot el que conforta aquest ofici de palmerer, o sigui, el de munyidor i el de lligador de palma també. Perquè no només és estar teixint les palmes, com estem veient així, no? Exactament, no és només això té molt de treball, la palmera té molt de treball i cada volta hi ha menys gent que vulgui treballar-lo. I Paqui, jo m'agradaria que m'acompanyares perquè, companys, en esta botiga, en la botiga Serrano Valero, no només estan teixint aquestes palmes, sinó que també tenen el fruit de la palmera, el dàtil. Veritat, Paqui? Exacte. Això és la joia de la palmera, evidentment. És el dàtil que tenim als cinells. I quines varietats podem trobar? Ara, en aquest moment, tenim confitera i metjul. Són dos varietats que tenim perquè hi ha prou plantacions d'aquestes dues varietats que te dic. Són palmeres que se feren in vitro en l'estació Fènix i avui per avui podem comptar en elles, si no se mos haver acabat el dàtil autòcton. O sigui que la joia de la corona sí a ells, la palma i el dàtil, no? Per supost, sobretot el dàtil. Doncs, companys, a mi m'agradaria acabar aquesta connexió provant un dàtilet, que ja sabeu que jo sóc molt fan d'ells i de lo dolç, claro. Boníssim, boníssim. Moltes gràcies, Paqui.